calor no hi ha res millor que fer una bona capbussada en alguna de les piscines de la ciutat. I si és per una bona causa, encara amb més motiu. Aquest cap de setmana, Barcelona es torna solidària a través de dues cites esportives, una a l'aigua i l'altra sobre rodes. Una trentena de piscines de Barcelona celebren diumenge 12 de juliol el Mulla't contra l'esclerosi múltiple, una festa plena d'activitats que pretén recaptar fons per continuar amb la investigació d'una malaltia que afecta 7.000 persones a tot Catalunya. I de l'aigua passem a l'asfalt perquè dissabte torna el nou Límits Motor Tour, una prova automobilística d'orientació i estratègia oberta a tothom, i enguany amb horari de tarda. No es tracta d'una carrera competitiva, sinó d'una aposta per la inclusió i el respecte al medi ambient. Lauryn Hill, els Catarres, Jamie Cullum o Aloe Black són alguns dels artistes que actuaran aquí mateix al Fòrum, en el marc del Festival Cruïlla a Barcelona, la trobada musical de l'estiu per excel·lència. Un total de 5 escenaris diferents, 43 artistes i 3 dies per gaudir de la millor música i del festival més eclèctic de la ciutat. En aquesta setena edició del Cruïlla tenen lloc l'actuació exclusiva a l'estat espanyol de Kendrick Lamar i la primera actuació de l'estrella de l'R&B britànic, Emily Sandé. La cultura popular també surt al carrer aquest cap de setmana, amb els Castellers de Sants i la Colla Jove de Barcelona. Els castellers de la ciutat no fan vacances. Aquest dissabte se celebra la Diada d'Estiu dels Castellers de Sants i la Festa Catalana amb la Jove de Barcelona. Els borinots actuen a les 6 de la tarda a la plaça d'Osca, acompanyats dels Castellers d'Esplugues. Una hora i mitja després, la Colla Benjamina de la ciutat començarà la seva exhibició a la plaça de la Catedral. Tot un espectacle d'alçada que no us podeu perdre. Els que encara no heu marxat de vacances o us quedeu a la ciutat durant tot el mes de juliol, teniu plans de tota mena. Aprofiteu les propostes que us fa Barcelona.